Bé, jo vaig partir d'un avantatge i ho dic en el sentit de que no ha estat una cosa que en principi sigui un mèrit meu, sinó més aviat fins i tot el contrari. Ha estat una cosa que m'ha obligat i a la qual doncs, no sempre he estat segur d'estar a l'alçada. Doncs l'avantatge, com deia, d'haver nascut en una família on hi havia una tradició intel·lectual important, no tan sols els meus pares, sinó també els meus avis i fins i tot el meu besavi doncs, ja era un home de lletres. Aleshores, jo recordo que les meves primeres lectures van ser, evidentment, les de la biblioteca, o de la biblioteca familiar. Recordo un primer autor que em va interessar molt, unes obres completes que van caure a les meves mans, que eren de Somerset Maugham, que els anglesos en diuen Somerset Maugham. Vaig tenir una gran fascinació amb aquest autor. Paral·lelament, hi havia tota la qüestió del meu avi gironí poeta. Aleshores, jo recordo moltes lectures de poesia catalana. Recordo haver llegit el meu avi, recordo haver llegit l'Espriu, també amb qui la meva mare hi havia tingut molta relació de la seva època d'estudiants. I recordo ja més pel meu compte haver començat amb lectures de la poesia xinesa. Recordo Li Po, Tu Fu, Po Chu Yi, van ser lectures també que em van marcar molt, de la mateixa manera que l'epigramàtica japonesa, els haikus, les tanques, Basho. Una mica més endavant, ja a entrada a l'adolescència, van ser força determinants les novel·les romàntiques i els clàssics francesos. En els russos hi vaig arribar una mica més tard. Probablement els que em van desencadenar mecanismes literaris més forts van ser, sobretot, Stendhal i Flaubert. Balzac també el vaig llegir una mica més endavant. I Zola també el vaig llegir una mica més endavant. I una mica més endavant, Proust. En Proust em va passar una cosa molt curiosa, i és que quan era jove m'impacientava profundament. És a dir, la història d'un senyor que dedica 50 pàgines a contar com es gira dintre el dit, doncs quan tenia 20 anys em posava més aviat nerviós i vaig haver d'esperar a ser una mica més gran per apreciar-hi tota la profunditat vital i literària i tota la saviesa literària que hi ha al darrere. Un cop més m'he de referir a la meva vida familiar, perquè per qüestions professionals la meva família vivia a Valladolid, vivíem a Valladolid. Aleshores, jo vaig anar a Valladolid que tenia 4 anys i vaig tornar de Valladolid que en tenia 17. Per tant, puc dir que la meva formació, les etapes més determinants de la meva formació són a Valladolid, no? Aleshores, jo allà era una mica deutor d'un sentiment, sobretot dels meus pares, doncs, de que allà hi estàvem una mica, gairebé diria exiliats, gairebé diria com de passada, i es parlava sempre de tornar. Jo d'una manera inconscient i natural doncs, participava d'aquest sentiment, però més endavant m'he adonat que realment l'etapa de Valladolid ha estat fonamental a la meva vida, fins al punt que aquells somnis feliços que tens doncs, quan somies amb les coses passades i somies amb els mons perfectes, doncs jo els mons perfectes i els paradisos perduts els situo a Valladolid. Aleshores, als 17 anys va coincidir que va ser l'època que jo em vaig començar a interessar per la literatura d'una manera més seriosa i va coincidir amb el fet de tornar de Valladolid a Barcelona. Aleshores, jo en aquell moment em sentia bastant estrany perquè, evidentment, eren uns mons força diferents, és a dir, tots aquests fenòmens actuals de la globalització encara no havien arribat. Aleshores jo em sentia una mica estrany i una mica desplaçat en quant a interessos ideològics i en quant a interessos artístics, però això es va dissoldre bastant aviat al moment en què vaig entrar en contacte amb escriptors de la meva generació, amb qui, amb una certa sorpresa, vaig descobrir que teníem, com he dit abans, doncs, mons i interessos força en comú. Llavors jo vaig començar escrivint poesia perquè em semblava que era el que jo millor podia fer i perquè jo tenia la idea temerària, que després per mi m'ha semblat temerària, de ser alhora arquitecte i poeta. Doncs una mica seguint aquestes esteles del Foix, que era pastisser i poeta, i que posava com a exemple
Spinoza, que era òptic i filòsof, jo tenia la idea, que després va resultar per mi inviable, doncs de ser arquitecte de dia i una mica poeta de nit. Això em va durar fins que vaig optar per ampliar, per pures necessitats vitals i literàries, ampliar el meu món de la poesia a la narrativa. És a dir, penso que podia haver arribat a ser poeta i arquitecte, però poeta, arquitecte i novel·lista, això ja no podia ser. És a dir, aquestes eren activitats que volien o tota la dedicació o cap, i ja fa uns anys, pels vols dels anys 90, doncs diguéssim que la realitat es va imposar als desitjos i vaig deixar la pedra de banda per dedicar-me en exclusiva a la lletra, que és allà on estic en aquest moment.